Hola, amants de l'art digital. El grup IOD, format per Matthew Fuller, Simon Pop i Colin Green, es van interessar especialment per la construcció social de la tecnologia. La seva investigació sobre la manera com entenem i utilitzem Internet els va portar a crear WebStalker, un navegador web deconstruït. És un projecte de programari d'IOD que genera una revisualització a nivell profund de l'espai de dades. En lloc de mostrar pàgines HTML com una mena de fulletó publicitari i digitalitzat, WebStalker mostra les connexions i els enllaços entre pàgines i seus web. En lloc de mostrar la superfície de la web, posa al descobert les connexions estructurals que hi ha a sota. La pàgina apareix com a codi HTML mentre els enllaços es presenten com a gràfics. La WebStalker era, doncs, un navegador desenvolupat per un equip de programadors i artistes que desafiava les convencions emergents del nou mitjà de la web i que imita l'estructura d'Internet. Llançat en un moment en què Netscape Navigator i Microsoft Internet Explorer competien pel domini, van criticar aquests navegadors comercials per fomentar els modes de navegació passius i restrictius, una crítica indirecta a la il·lusió de poder moure's en un clic per Internet. Assentat entre el treball de desenvolupament tecnològic i l'art, aquest projecte demostra una alternativa senzilla i reduïda a Netscape i Explorer i posava a disposició dels internautes un mecanisme que es podia utilitzar per investigar les profunditats estructurals de la xarxa. La WebStalker és una aplicació de programari per llegir i manipular informació a la World Wide Web. Escaneja els enllaços de les pàgines de 3 W baixes, mostra el seu codi HTML mentre l'agent WebStalker està analitzant les pàgines i mapeja l'estructura dels enllaços en gràfics evocadors, permetent una mirada sorprenent a la part inferior de la web. Per això se l'anomena art del navegador. La WebStalker, que es podia descarregar gratuïtament des del lloc web IOD, és un exemple únic de la revisualització de l'espai de dades a un nivell profund per part dels artistes. Proposa un compromís nou i especulatiu amb el programari com a lloc clau de la cultura contemporània. La interfície radical de The WebStalker va reimaginar la navegació web com un compromís amb l'estructura de la mateixa web. Va ignorar les imatges i el format, i en lloc de permetre als usuaris moure's lliurement entre els textos en línia, destacava les connexions entre ells. La WebStalker va oferir una provocació als artistes que treballen amb la xarxa, suggerint que per lluitar contra el seu monocultiu corporatiu emergent haurien de mirar més enllà de l'HTML i tenir en compte altres aspectes de la seva infraestructura. El grup d'artistes britànics, agrupat sota les sigles IOD, va participar en la guerra de navegadors Netscape contra Explorer, creant precisament The WebStalker, un navegador alternatiu que, tot criticant la navegació a base d'enllaços, fa un mapa de l'àrea de la web i reorganitza els enllaços eliminant tot allò innecessari. Aquest sorprenent projecte és una mirada crítica i analítica a l'experiència de veure les pàgines web i la informació disponible a Internet. Permet capturar una adreça URL i veure-la més tard. Dóna accés a l'estructura que visualitza amb el nom de Map. Sostreu el text, Extract, i permet desar-lo, Stash. Els menús apareixen quan es necessiten. Res d'inútil s'interposa en l'activitat de reconeixement d'una web.
El que crida l'atenció fent-hi una primera ullada és la nuesa davant la qual l'usuari es troba sobtadament. La pantalla buida que proposa a l'inici del recorregut pot deixar perplex o decebre. Malgrat això, fa sentir immediatament fins a quin punt els navegadors tradicionals i la manera de veure les pàgines web es recolzen en una quantitat d'informacions visuals que es desvien del contingut i de l'estructura veritable d'aquestes pàgines. El projecte ens situa davant de les nostres esperes, dels nostres comportaments d'usuari i de la manera com els navegadors guien la nostra activitat. Per la seva reflexió directa sobre el mateix mitjà, per la seva mirada crítica i el rebuig a adherir-se al que ja existeix, i per la seva inventiva, hom el considera un dels projectes artístics més interessants d'internet. Demostra que aquestes eines suposadament neutrals porten implícits els seus propis sistemes de valors. La tecnologia de la informació no és només informació, bits de dades significatives, sinó també formació de maneres de pensament i estructures socials. Aquest enfocament crític de les eines d'informació va ser batejat com a programari social. Webstocker va guanyar un gran reconeixement internacional i va inaugurar una nova subdisciplina de l'art en xarxa anomenat l'art del navegador, canviant la manera en què moltes persones miraven i entenien internet.